nosaltres vam demanar a l'Observatori de DIPSalut que ens vinguessin a explicar com estaven treballant a nivell tècnic, en quines dades i en quins indicadors estaven treballant, perquè des dels equips d'atenció primària tenim unes comissions de salut comunitària on estem treballant amb la població, i per poder treballar de manera més acurada i més rigorosa sí que necessitem saber quins indicadors socials, de salut i ambientals afecten sobre la població amb qui nosaltres estem atenent. D'aquesta manera és molt més fàcil poder enfocar qualsevol acció cap a la població tenint més en compte les necessitats concretes de cada territori. Avui en aquesta formació tenim convocats els referents de benestar emocional, que els tenim a tots els centres d'atenció primària, tenen perfil de psicòlegs, i els referents de salut comunitària, que són metges i infermeres, que són els que coordinen la salut comunitària dels equips d'atenció primària. Conjuntament treballen com a motor de salut comunitària amb la resta de l'equip, i són ells els que estan rebent aquesta formació per tal de poder acurar molt millor les seves funcions com a referents de comunitària dels seus respectius territoris. Però no deixa de ser una molt bona eina per diagnosticar, per veure què està passant. Per l'Observatori és molt important poder explicar el que estem fent. La nostra missió és poder oferir informació útil i de qualitat a ciutadania, als agents del territori, per tal que es puguin desenvolupar polítiques, programes, serveis des de la perspectiva local i d'equitat. Ja sé, vull dir, jo sé que ho explico i tothom fa que sí, llavors és que no. Vull dir, no worris, vale? El tema és que aquí tenim el primer 25%. La sessió d'avui ha consistit en ensenyar als tècnics dels ABS com l'Observatori utilitza les dades per crear indicadors i com ells els poden utilitzar per aplicar els seus programes i les seves activitats perquè aquestes siguin més justes, socials i equitatives. A més, també els estem ara mateix ensenyant com poden fer servir les eines perquè siguin autònoms i no depenguin constantment de l'Observatori i s'ho puguin fer de forma remota i autònoma.